Hola, sóc la Mònica, mestra d'Educació Primària de l'Escola Vilarromà de Palamós, i la meva proposta és que en aquests dies de confinament he escrit una cançó per tots vosaltres, però a aquesta cançó li falta la base instrumental. Per tant, la meva proposta és que amb coses que tingueu a casa, ja sigui jo, per exemple, he agafat una ampolla, he agafat 2 pinzells i he agafat un recipient amb una mica d'arròs, doncs que podeu posar-li vosaltres la música en aquesta cançó. I ara us cantaré la cançó perquè vosaltres pugueu fer la vostra feina. I aquí estic, mirant al cel, veient com volen els ocells, pensant en tot el que he de fer, pensant en tot el que avui faré. No puc sortir a passejar, només tinc ganes de menjar, però entre tots ho hem de fer. No podem sortir al carrer, sé que per tots serà molt dur, però no volem cap mal a ningú. Molt responsables hem de ser per superar aquest moment. Per això us convido a cantar, a saltar, jugar, riure i ballar, i aprofitar aquest moment per descansar la nostra ment. Badà, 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 badú, no vull contagiar a ningú. Badà, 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 badé, vull que tots estigueu molt bé. Bé, doncs aquí us deixo la meva proposta i espero que passeu molt bé fent aquest exercici. Moltes gràcies!